Taeko, que ens has enviat les fotos de la xica? Sí, voleu que les mirem tots junts? A veure aquestes fotos. A veure? Estan molt ben fetes. Mireu quina cara fan que oro. Les vaig passar magres aquí, sabeu? Mireu la xica. És una nena molt bona i molt alegre. Sí, espero que algun dia ens tornem a veure. Vaja, una carta. Eh? Què? Xica! Al final he vingut. Dormir a la falda. Què? I dius que encara no has acabat els deures de les vacances d'estiu? M'agradaria que m'ho expliquessis, encara que només siguin les preguntes que no entenc, si no et fa res, esclar. Però això no està bé. Com que eres a casa de l'àvia, havia donat per fet que ja havies acabat els deures que t'havien posat. És que quan ajudo l'àvia es posa tan contenta que vaig pensar que aquest any faria que estigués encara més contenta i per això no vaig tenir temps d'acabar-lo. Oh, quina nena. Sisplau, deixa'm que em quedi aquí fins que acabi els deures. T'ho suplico, sisplau. Ja et pots quedar, xica. Eh? Si et puc ajudar en qualsevol cosa, només m'ho has de dir. Sí, jo també t'ajudaré. Confia en nosaltres i ja veuràs com te'n sortiràs. Ostres, gràcies, moltes gràcies. Gràcies, Caro, de debò. Que bé. Fes el favor de donar-los les gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Encantada de conèixer-te. Vaja, així que aquesta és l'habitació on viu la Taeko. Està bé. Per on podria començar? Ui, això ja ho faré després. Som-hi! Començaré fent els deures d'anglès! Molt bé, això vol dir que ha arribat el meu torn. D'això... Escolta, Tina, no acabo d'entendre això d'aquí. Eh? Ah, això és la mar de fàcil. En anglès els adjectius poden ser positius, comparatius i superlatius. És a dir, en aquest cas, well, better, best. Que més o menys correspondria a... guai, superguai i superguai per morir-s'hi. Sí, es traduiria així, de fet. Ajuda'm, Caro! Ara me n'adono que entenc molt menys el japonès que l'anglès. Endavant! Hola. Vols que et doni un cop de mà? No, gràcies, ara no cal. Només en les coses que no entenc. Molt bé, molt bé. És molt treballadora. Es nota que és cosina de la Taeko. Això d'aquí és així i això... Caram, porta un ritme frenètic. I no sembla que s'hagi equivocat. La xica deu ser una noia molt intel·ligent. Caro, mira, no entenc això d'aquí. Que m'ho vols explicar? Sí, esclar. A veure... Oh. Caro! Ai! Xica! Vols que et fregui l'esquena? Que vols? No cal que em freguis l'esquena! Què? Au, vinga, home, no cal que tinguis vergonya. A mi no em fa res. Fes el favor de sortir, sisplau! No passa res. Per què cridaves? Ah, xica, però què hi fas aquí? Doncs... Au, això no es fa. Surt d'aquí i no molestis més en Caro. Ah!
greu. Jo només volia agrair-te que m'haguessis ajudat. Sí, no cal que m'ho agraeixis, dona. Però és que m'ha fet tanta il·lusió que m'ajudessis a fer els deures que he pensat que... em sap molt de greu. Què hi farem? No passa res. Però ara que hi penso, en Kaoru ja m'ha vist despullada 2 vegades. Potser resulta que és veritat que m'hauré de casar amb ell. Tachan! Ostres! Quina monada, que maca! Vaig vestida igual que la meva cosina. Però si ja t'he dit que no cal que m'ajudis. El que hauries de fer és concentrar-te a fer els deures. La teva obligació és aquesta, ja ho saps. És que tots m'estan ajudant molt a fer els deures i vull fer alguna cosa per agrair-los-hi. A més, si em passo tot el dia fent els deures, se m'acumularà l'estrès i això no és bo, eh? També és veritat. Que puc? Que em deixes, oi? Què? Si et ve de gust, a mi no em molesta. Per mi ja la pots ajudar. Visca! Caram, veig que estàs molt animada. Jo ja netejaré els vidres de dalt, que és més perillós. Carai! Tens molta traça? Iepa! Iepa! Ai, pobra, t'has fet mal? Caram, com brilla! Ho has fet molt bé. Escolta, et volia dir que si se t'acut alguna cosa que t'hi pugui ajudar, no ho sé. Ajudar-me? Ja ho tinc! Un joc de lluitar? En Kaoru és tan dolent que m'hi avorreixo jugant amb ell. Vaja, vostè perdoni. Què? Estàs preparada? Comencem? Preparats, endavant! Apa! Xica, has guanyat? Visca! No, no pot ser. Escolta, hi havies jugat alguna vegada, aquest joc? No, és el primer cop. He anat pitjant els botons a l'atzar i no sé com he guanyat. A l'atzar, dius? Xica, fem una altra partida. Aquest cop de veritat. D'acord? Oh! Però si és la tècnica llegendària, el bumerang corporal.